Així es veu des de l'aire la zona cremada. A l'1-2 n'ha difós aquesta fotografia. En total, 13 hectàrees afectades per un incendi que encara no està extingit. A la zona hi ha la nostra companya, Maria Antònia Boades. Maria Antònia, bon vespre. Se sap ja quant es donarà per extingir l'incendi? Bon vespre. Doncs els tècnics de l'Ivanap pensen que el foc podria donar-se totalment per extingit demà a primera hora del dematí. Mentre avui cap vespre el que s'ha fet ha estat refrescar la zona per evitar que alguns dels punts calents poguessin revifar. I s'ha prestat especial atenció amb la llenya d'olivera perquè, tal com ens han explicat els tècnics, és de combustió lenta, el foc crema dins la soca i és fàcil que revifi. En aquests moments els tècnics de l'Ivanap ja han abandonat la zona, però han explicat que durant tota la nit quedaran vigilant una brigada i també un tècnic mediambiental per seguretat. Els companys del programa ara mateix han pogut parlar avui cap vespre amb el pagès que va provocar l'incendi i ha explicat que es va tractar d'un accident perquè precisament el que estaven fent en el moment que es va calar foc era netejar la garriga per evitar incendis. I anàvem a fer exactament el contrari del que ha passat. Nosaltres anàvem allà a fer una feina per evitar incendis. I per evitar un incendi n'hem provocat un, el que m'ha semblat molt greu, tant per tots els veïnats que afectats, hi havia una mica de rastroi. Hi havia quatre branques de tapí, hi havia carri sec, i el que fèiem era fer muntats i llavors cremar-los. Controlats per motxilla d'aigua, el foc m'ho va partir. Amb un obrit en cada ulls, se va agafar un torrentó i se'n va anar per amunt. No ho van poder controlar i tot d'una vaig telefonar als bombers i vaig demanar ajuda. L'incendi va començar i cap vespre a la finca de Can Lleig, molt a prop de Cala Tuent, es va descontrolar una crema de rostolls i en molt poc temps el vent va empènyer les flames muntanya amunt a gran velocitat. La intervenció ràpida dels efectius de l'Ivanap i dels bombers va aconseguir fer front a les flames. Prest, però, la fosca impedia als mitjans aeris actuar-hi. És complicat perquè la zona, bueno, és difícil arribar fins aquí. Estem un poc en funció també de la meteorologia perquè el vent està fent una mica de algunes ratxes que m'estan desbertant un poc la feina. El foc avançava en rapidesa i va arribar molt a prop de tres cases, moment en què l'Ivanap va declarar l'incendi de nivell 1. No va ser necessari desallotjar els habitatges perquè no hi havia ningú. A mitjan vespre, el vent va afluixar i va permetre als efectius frenar l'incendi, que no va arribar a cremar les cases. Avui de matí, els propietaris han pogut visitar casa seva. Per sort, no han tingut cap desperfecte, ni material, ni personada. Han salvat la casa perquè, com podeu veure, està totalment enrevoltada. Una quarantena de persones han intervengut per apagar l'incendi, que ja està controlat, i ha cremat 13 hectàrees de terreny agrícola i forestal. La zona encara té les cicatrius d'altres incendis. El més gros va ser el del 1993, quan van cremar més de 400 hectàrees. El foc va pujar muntanya amunt, va sobrepassar l'ermita de Sant Llorenç i la Torre de Tuent, va travessar la carretera i va arribar a Sa Calobre. Va costar dos dies apagar-lo.